Las administraciones gestionan fondos de carácter público que salen de los bolsillos de cada ciudadano. Este hecho supone que la ciudadanía tiene derecho a saber en qué se invierten los fondos que aportan las administraciones mediante el cobro de tasas e impuestos. Esta labor también está dentro de las competencias de los partidos que conforman la oposición en cada determinado estamento público, pero dichos datos obran en poder de la administración de qué se trate y son sus gestores quienes los hacen públicos. Desde hace meses, la coalición Compromís viene reclamando al bipartito que gobierna en el Ayuntamiento de Alcoy datos sobre la inversión municipal en diversos ámbitos. El más sonado es el de la publicidad en medios locales, que hasta la fecha ha ido a parar, en su inmensa mayoría, al diario de referencia en Alcoy, antes conocido como Ciudad y ahora como El Nostre. El caso ya llegó al Pleno y se anunció la creación de una comisión de expertos que analizaría dicho reparto, aunque a día de hoy todavía no hay noticias de la misma. Por ello, Compromís ha creado una web con la que informar de los asuntos municipales que, según la agrupación, requieren de un mayor grado de transparencia. Va dir que es faria una comissió, que establerien un reglament, però a nosaltres ens sona a l'aprovació del Consell Social. No sé si ens recordeu que ara mateix crec que ja hauríem d'estar fent les primeres reunions del Consell Social segons un expedient aprovat en comissió informativa i d'això no n'hi ha res. Per tant, la paraula d'aquelles promeses que fan no se l'acabem de creure massa. Reclamar que la informació, perquè a més estem cansats d'escoltar que quan nosaltres plantegem alguna proposta de transparència el govern diga que no té res a amagar. Nosaltres pensem que no té res a amagar, però si no té res a amagar que ho mostre. És a dir, quin problema hi ha que els grups de l'oposició i les persones d'Alcoi tinguin coneixement d'allò que s'està fent i com s'està fent? Si no hi ha res que amagar i tot està tan clar, doncs que es diga i no hi ha cap problema. I per tant el que demanem és aquest compromís amb les persones i aquesta transparència que exigeix, i més en aquests moments, la gestió dels diners públics. La web se encuentra en fase embrionaria, si bien desde la agrupación nacionalista han anunciado que irán incluyendo entradas acerca de temas en los que consideren que falta transparencia en la gestión municipal. La página está alojada dentro de la propia web de la agrupación alcoyana del blog e incluye diferentes formatos multimedia con vídeos ilustrativos acerca de las reclamaciones que traslada la agrupación al equipo de gobierno. Una pàgina web en intenció de que servisca de plataforma de transparència. Som partint de la base de que la transparència que no fa el govern la farem nosaltres en aquelles dades que tinguem, que ens arriben i que puguem saber. I hem creat una pàgina web que es diu alcoyenconill.com i que a partir d'ahí anirem publicant les coses que creguem convenients per tal de que la gent no perga aquesta desafecció de la política perquè la gestió pública tinga moltes foscors. Tenim previsió de treure algun tema més i el que voldríem és que es veiera, que això es veiera des de les persones, des dels alcoians i alcoianes, com una eina important i útil d'informació. Més que denunciar, el que volem és informar, comunicar i que la gent, insistim, comença a deixar de banda aquesta desafecció que té per la política i això dir que tots són igual, que tots fan el mateix. El que pretenem és que la gent s'acosti a la cosa pública i entenga els mecanismes i els processos de la gestió.